Bon dia, continuem a la plaça de Sant Jaume de Barcelona, on continuen arribant els convidats a la presa de possessió de José Montilla com a 128è president de la Generalitat. En aquests moments, just ara estan arribant l'alcalde de Barcelona, Jordi Hereu, i el president del Parlament, Ernest Benach, un dels homes que estarà a la taula presidencial. Ell serà l'encarregat de llegir el reial decret de nomenament de José Montilla com a nou president de la Generalitat, un decret que va firmar el rei ahir a la tarda després de la reunió que va mantenir amb Ernest Benach. Són ja moltes les autoritats que es troben dins del Palau de la Generalitat i en aquests moments és Pasqual Maragall, el president en funcions, qui està arribant al Palau. Ha baixat la seva esposa, Diana Garrigosa, i en aquests moments ho fa Pasqual Maragall entre els aplaudiments de les persones que s'han aplegat aquí a la plaça de Sant Jaume per seguir almenys l'arribada de les personalitats que participaran en aquest acte. El president que parla amb el màxim responsable dels Mossos d'Esquadra i que a continuació passarà revista també a la formació de gala que hi ha fixada a l'entrada del Palau de la Generalitat. Veurem aquest procés, un procés que es repeteix cada vegada que arriba una de les màximes autoritats que participen en aquest acte, el sotsinspector dels Mossos d'Esquadra, que dona novetats al president de la Generalitat, i a continuació passa a revista aquesta formació de gala dels Mossos d'Esquadra. És l'última vegada que Pasqual Maragall entra, per tant, al Palau de la Generalitat en la seva condició de president, després d'haver-ho fet per primera vegada aquell 20 de desembre de 2003, quan va ser ell el que va assumir aquesta responsabilitat substituint Jordi Pujol. La immensa majoria dels membres del govern en funcions han entrat ja també al Palau. Alguns d'ells repetiran possiblement com a consellers, altres segurament no, i serà una de les incògnites que en aquestes pròximes hores s'haurà d'esvair, en aquestes pròximes hores en què José Montilla està previst que faci pública la composició del seu primer gabinet. Pasqual Maragall, acompanyat de la seva esposa, Diana Garrigosa, pugen per l'escala d'honor l'escala principal del Palau de la Generalitat en direcció, en primer lloc, possiblement al seu despatx, el despatx de la presidència, per després anar-se'n ja cap al Saló Sant Jordi, l'escenari solemne de la presa de possessió. Es vol que sigui un acte que funcioni com un rellotge, per tant que sigui puntual. A les 12 del migdia hauria de començar. De fet, tres dels grans protagonistes del matí, que són els que estaran a la taula presidencial i que són Pasqual Maragall, el president en funcions de la Generalitat, Ernest Benach, el president del Parlament, i el representant del govern espanyol, que en aquest cas serà Jordi Sevilla, el ministre d'Administracions Públiques, ja són dins del Palau, i falta el gran protagonista, l'home que haurà de convertir-se d'aquí una estona en president de la Generalitat, José Montilla, que encara no ha arribat, però que deu estar a punt de fer-ho. Sí, perquè falta ben pocs minuts per les 12 del migdia. De fet, potser si aquesta arribada de José Montilla es retarda, potser l'acte vagi una mica més tard del previst, però, en fi, és pràcticament l'únic dels grans protagonistes que falta per arribar. Pasqual Maragall, que entra en aquests moments al Saló Verge de Montserrat, la sala que hi ha just a l'entrada del seu despatx presidencial. Allà és on s'esperarà, suposem, que arribi José Montilla, el rebrà en el despatx i després tots dos sortiran del despatx i es dirigiran al Saló Sant Jordi, que serà l'escenari on tindrà lloc la presa de possessió. Acabem de veure a la plaça de Sant Jaume qui ho tenen, entrant al Palau de la Generalitat, Artur Mas, el president de Convergència i Unió, que també assistirà en aquest acte com a màxim responsable de l'oposició. Artur Mas, que fa 3 anys també va assistir a aquest acte com a responsable de l'oposició i que tornarà a repetir en aquest cas després que la investidura vagi donar la majoria a José Montilla. 70 vots van permetre a José Montilla, sumant els diputats del Partit dels Socialistes de Catalunya, d'Esquerra Republicana i d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, convertir-se en el nou president de la Generalitat. Artur Mas encapçalant la delegació de Convergència i Unió. Mira el rellotge en el moment que dona accés a la Galeria Gòtica i entra al Saló Sant Jordi, on ja hi ha força personalitats disposades a seguir l'acte, però continuem a l'espera, com dèiem,
del gran protagonista de qui ha de ser investit avui president de la Generalitat. Joan Carles, i en aquests moments estan arribant els pares. No, els pares de José Montilla, que també, evidentment, participaran en aquest acte. Antonio Montilla i Anna Aguilera, que seguiran des de primera fila la presa de possessió del seu fill com a president de la Generalitat. De la família de Montilla també hi haurà la seva germana, Anna Montilla, que també acompanya els seus pares en aquest moment tan especial en què el seu fill es convertirà en president de la Generalitat. Aquesta és l'entrada de la família de José Montilla al Palau de la Generalitat. I ara, en aquests moments, creixen els aplaudiments a la plaça de Sant Jaume de Barcelona. Intuïm que qui va dins d'aquest cotxe que té els vidres tintats és el mateix José Montilla. Ara sortirem de dubtes de seguida, però aquí el tenim, efectivament, el nou president de la Generalitat, el que ho serà d'aquí a molt pocs minuts, entre els crits de president de les persones que són aquí a la plaça de Sant Jaume. José Montilla, acompanyat de la seva esposa, Ana Hernández, i que també evidentment pujarà ja cap a la primera planta del Palau de la Generalitat. En principi s'ha de reunir primer amb el president de la Generalitat en funcions, Pasqual Maragall, i després ja procedir a l'acte de presa de possessió. José Montilla, com a president en funcions, també rep les novetats del responsable dels Mossos d'Esquadra, passa a revista aquesta formació de gala i després ja es dirigirà cap a la primera planta del Palau de la Generalitat. José Montilla, que va assistir fa 3 anys a la presa de possessió de Pasqual Maragall com a primer secretari del PSC. En aquell cop anava acompanyat també del secretari general del PSOE, Rodríguez Zapatero, i que aquest cop ho fa com a principal protagonista. Veiem arribar també en aquests moments a la plaça de Sant Jaume el president de l'Aragó, Marcel·lí Iglesias, que un cop entri Montilla per les escales podrà fer el seu accés a l'entrada del Palau de la Generalitat. Les càmeres persegueixen d'aquí molt pocs minuts, investit ja ho és, de fet amb el càrrec ja assumit totalment José Montilla, president de la Generalitat, puja per l'escala gòtica, acompanyat del cap de protocol de la Generalitat i de la seva esposa, d'Anna Hernández, pugen a la galeria gòtica i molt possiblement, efectivament, es dirigeixen cap al Saló Verge de Montserrat, que és el saló que dona pas al despatx del president de la Generalitat, on l'estarà esperant el president en funcions, en Pasqual Maragall. José Montilla ha estat l'únic que ha pujat per l'escala gòtica del Palau. Tota la resta de convidats, fins i tot Pasqual Maragall, ho han fet per l'escala noble. Però, en canvi, José Montilla ho ha fet per l'escala gòtica, per la galeria gòtica, i ha entrat al Saló Verge de Montserrat per després accedir al despatx on l'espera Pasqual Maragall. Per tant, tots els convidats que han de participar en aquest acte de presa de possessió, podríem dir que ja són dins del Palau de la Generalitat, que ja comencen a ocupar els seus llocs, com veuen, al Saló Sant Jordi, i per tant l'acte que podrà començar en breu. Són les 12 del migdia, quan sentíem fa un moment les campanes de les esglésies que hi ha al voltant del Palau de la Generalitat, i per tant és l'hora prevista, l'hora oficial perquè aquest acte solemne comenci. Aquí tenim Albert Rivera, una de les cares noves de la legislatura al Parlament de Catalunya, el líder de Ciutadans, el Partit de la Ciutadania, que estava sol aquí al Palau, al Saló Sant Jordi. La resta dels líders polítics conversant entre ells. Veiem aquí Felip Puig, Artur Mas parlant amb Celestino Corbacho, el president de la Diputació de Barcelona, tots ells comentant, sens dubte, les incidències polítiques d'aquestes últimes jornades, el camp... Joan Carles, perdona, però és que està arribant en aquests moments a la plaça de Sant Jaume l'expresident de la Generalitat, Jordi Pujol. Aquest era un altre dels convidats als quals s'esperava d'una manera especial. D'ençà que ell en va sortir el 20 de desembre del 2003, només ha tornat aquí al Palau de la Generalitat en un parell d'ocasions,
i aquesta és una d'elles, aquest és un acte solemne